Objectiu de Desenvolupament Sostenible 16. Promoure societats justes, pacífiques i inclusives. Bon dia. I ara que veig tot de gent fent ioga aquí a la platja, aprofitaré per explicar d'on ve la paraula ioga, perquè és interessant. Ioga, de fet, ens ve del sànscrit, però, finalment, de l'indoeuropeu. De l'indoeuropeu, yeug. Yeug és la paraula que ens ha donat no només ioga, sinó que també ens ha donat, a través d'una variant que era yugiti, ens ha donat junts. Però també ens ha donat la paraula jou, a través també d'una altra variant, perquè en definitiva aquest yeug de l'indoeuropeu, aquesta arrel, volia dir junts. I el iou el que fa és juntar també les bèsties perquè no s'escapin. Ja veieu, doncs, que estar junts pot ser un espai de retrobament en un mateix i d'ajuntar-se amb l'energia còsmica, però també pot ser una càrrega i un jou. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!